Hola, què tal? Anem sentant-se. Tot això, que és el que toca, Què ganes tenia de vindre a Benaguasil? Ara vos contaré, ¿vale? Però què ganes tenia de vindre a Benaguasil? La sensació esta que teniu, soc un poquet xapes, ja ho sabeu. Quan és hivern en un poble i té ganes de pegar a casa perquè fa molt de fred i perquè fa aquesta oloreta a forn encara, a llenya a un poble, te fiques el batí, te fiques les xangles, te fiques en casa i dius, ja estic en casa. Però el mateix me passa a mi quan vinc així al poble, i és veritat. No és que visc en Austràlia, visc en València, però tire molt de menys Benaguasil. I tinc un avantatge, el poder estar en la ràdio fa que pugues parlar molt del teu poble i de la teua gent, i vos tire de menys. I vos vull molt a tots, i la meitat ja es conec. A l'Olinxí, que està ahí, ma mare, la tia Montiel, que és famosíssima, més que jo, etc. Per famosa ma mare, l'encarregaré jo. Entonces, te vens al poble i estàs la mar d'encantar d'estar. I estic orgullós de tots els que sou de Benaguasil. De fet, un dia se m'ocorrió dir a la ràdio, en plan broma, Benaguasil és la capital del món. I tot el món, allà on vaig me diu, el de la capital del món. Ojo, cuidao, Alcalde, això té una subvenció que ha aconseguit. Però és veritat que me sent molt orgullós d'estar així. Orgullós que parle tant i confie tant i venc tant el meu poble que comenci a Maria. De tant que pegue jo la xapa, a veure, si algú era pegant la xapa, el número 1 era mon pare, el tio Siski, ¿vale? Mon pare, sí, mamà, no faig aixina, era molt xapa. Si mon pare li contava que jo era el director general d'Onda Cero, i és mentira. Entonces mon pare pegava molt la brasa, el conegueu, el tio Siski era aixina de meravellós i fabulós. Jo li pegué tant la xapa, algo tenia que heretar de mon pare, no? Un poc de pesar. I evidentment, parli tant de Benaguasil que Maria, cal vos dir qui és en seguida, dic que jo vull que anar a Benaguasil. Me vas a portar, dic, pues enguany, això faltaria. Ximo dic coses molt boniques de Maria i dins. Maria és fallera, primera i principal, perquè per estar en Benaguasil i en aquest escenari, una, tens que creure i voler molt a la mare del Montiel, i dos, principalment ser fallera. Complix els dos requisitos, és fallera. Fallera de la falla de la plaça del Pilar de València. No és qualsevol cosa, de la plaça del Pilar de València, sense nom, es te fica la pell de punta. Jo estic en el Pilar com en casa i vull que ella se senta avui així com jo me sento en la falla de la plaça del Pilar. Fa un cor d'honor de la fallera major de València de l'any 2022 i la fitxaren pa Onda Cero i està amb mi en la ràdio i li pegué tant la turra, pobreta, que digué, jo vull que anar a Benaguasil. Pues ja estàs en Benaguasil, senyorita. Molt bona nit, Maria. Moltes gràcies, ja estic aquí. Molt bona nit a tots i a totes, molt bona nit, autoritats, i molt bona nit, Boro. A més de veres, Benaguasil és la capital del món. Si sóc sincera, Boro m'havia parlat tant del seu poble, de les seues festes, de la seva patrona, la Mare de Déu de Montiel, i de la seva gent, que tenia moltíssimes ganes de conèixer-vos i de poder formar part d'un acte com el d'avui. Me sent molt afortunada d'estar així en esta espectacular plaça, que es nota ja que Benaguasil està en festes. Home, per l'amor de Déu, això faltaria. Pues disfruta, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, Maria Albors i Calduc per part de mare, que també està així, al costat de la tia Monti l'hem assentat, home, això faltaria. Que disfrutes moltíssim i el que volem és això, que te sentes com en casa. La gent del poble ja veuràs tu que Benaguasil són tots fabulosos i fent que la gent se senta com en casa. Així que mira que bonic el selfie que està fent-se l'alcalde, el clavari major, la mantenedora i la regidora de festes. Jo tinc que contar-ho, Ximo. La gent no ho veu, alcalde. Que me faci el coret o que el símbol era que me vols o que me... No, és que no me veig, jo de lluny ja és l'edat, no té res que veure. Que vull que te sentes una benaguasilera més, això volia dir. Serà tot un plaer. De fet, des que he arribat al poble el tracte ha sigut meravellós. Ja me sento un poc com a casa des d'ahir quan van tindre l'assaig així, en aquest mateix escenari. Sé que sí, vinga va, que me sento un poc benaguasilera. És de la contornar, encara que no sou cregau, de la i direu de la contornar, ja estic dient tu, no poblana, no quiriana, no manresana, no ho acertaríeu mai. Pedralbina! Ojo, cuidado, de Pedralba, a xiqueta, té en Pedralbina, de la contornaeta, sí o què? Pues ja està. Sí, home, de Pedralba a Pedralba realment són els meus iaios per part de ma mare, que el meu iaio, per cert, ha vingut a veure'm. Home, per l'amor de Déu, l'alcalde, com si fos l'alcalde, ja l'alcalde de Pedralba, que està així també acompanyant avui. I sí que és de veres que sempre que puc intente anar. Així que sí que és veritat, soc un poc de la contornar, així que som veïns. Exacte, de Pedralba, quasi res. Pues tot queda en casa. Saludem a les entitats, claveries, tot el món que ens acompanya avui, tota la gent del poble. Doneu-se per saludats. Anem a ser una nit agradable, la nit on comença les festes de Benaguasil en honor a la Mare de Déu de Montiel. Serà bonic això. Benaguasil està en festes, el món sencer té que saber-ho, i si el món sencer no vol saber-ho, ens dona igual. En que el disfrutem nosaltres, que és el més important del món, que també pareix molt de carinyo, el més important.
ahir estiguem així ensayant i estaven els lluïssos, les festeres, pantaló curt, ensayant, pobrets, ells, però avui, per la por de Déu, estan espectaculars. Tu, com els has vist? Tenen una llum especial i és normal, és una nit molt emotiva per a ells, molt especial, i també és una nit molt especial per a tot el poble. I per cert, que acte més elegant el que acabem de viure ara sí, en l'Ajuntament. Benaguasil, això és Benaguasil, per l'amor de Déu. Claro, som diferents. Un acte meravellós és un acte on aquest ple extraordinari que se fa, on se dona importància, tant als festeros, lluïssos, festera major, lluís major, és lo bonico, no? Donar importància a tots ells. Un normalment oficial que se fa un ple extraordinari aposta per aquest acte, me pareix emocionant, me pareix bonico, me pareix donar-li una dignitat espectacular i un halo espectacular, ni tan important, i els festeros i les festeres, que són importantíssims en aquestes festes. Importantíssims, un acte en molta solera i ha sigut un moment especial, segur. Però jo també tinc ganes de començar en la nit d'ara, en l'acte d'ara. Tinc ganes de veure-les desfilar, que estan superguapes, i de disfrutar junts i juntes d'aquesta nit. Passem ja. Per a començar avui, tenim que cridar a la gent que ens va acompanyar els primers en pujar en este escenari, així que cridem ja i comencem a José Joaquín Segarra Castillo, l'alcalde del nostre poble, Ana Maria Aleixandra Ibor, regidora de festes, el clavari major, en Vicent Real i Sánchez, i la mantenedora de l'acte d'esta nit, Noelia Gisbert i Martínez. Benvinguts. El clavari major, que no sé on vaig molt lluny, ja que està així. Don Vicente, el clavari major, que siga el primer de les autoritats, ojo, cuidado. Mira així, primo. Vicent Real i Sánchez. José, germà meu, per part de mare, per la tia Montiel. Claro, mira, pues así la clavaría total, entregadísima. Nosaltres apartem, Maria i jo, que siga el clavari major el primer, de donar la benvinguda. S'han pegat un curro espectacular els clavaris enguany i sé que isca com isca en tot el cor heu treballat. Clavari major, i saludem per a ell. Molt bona nit a tots per la seva assistència. Iniciem avui les festes en honor a la Mare de Déu de Montiel i vull que les meves primeres paraules d'agraïment per a totes aquelles persones que van fer possible esta festa, entitat, comerços i persones responsables en la seva implicació, ajuda i col·laboració. Gràcies, com sempre, a l'Ajuntament en la persona del nostre alcalde i a la regidora de festes i, com no, al rector don Ricardo. Sobretot, gràcies als meus companys que formen la clavaria i que duen molt de temps treballant amb il·lusió, esforç i dedicació. Sense tots, avui no estaríem ací. Felicitar a la festera major i al lluís major i disfrutar les festes al vostre costat, en companyia de tots els festeros i festeres amb alegria i germanor. En nom de tota la clavaria, vos desitgem a tot el poble de Benaguasil que disfrute amb intensitat i alegria les festes que ara iniciem en honor a la nostra patrona. Visca la Mare de Déu de Montiel, visca el poble de Benaguasil. Moltes gràcies, així l'alcalde. Faig en posició de l'escut d'or del Senota, que són Josins, i sé d'on de paraula que tenim els dos, heu vist? Visca Vicent, ale! No, així no, fiqueu-se allà al mig, a los medios, ahí com els toreros, què dius? Home, sí, ahí que aplaudiu i que se te veig, que te fiquen i s'escut del poble, ell en representació de la clavaria, de la Mare de Déu de Montiel, que han treballat i molt dur, per aquestes festes meravelloses d'enguany. Enhorabona! Pues bueno, ja comptant en la presència de les autoritats i de la mantenedora d'enguany, cridem a l'escenari a les nostres representants del 2022. Regina de les festes de 2022, Clàudia Collado i Peris, acompanyada del Lluís Major de 2022, Miguel Ángel Civera i Martínez.
Ahí estan Clàudia i Miguel Ángel, ja s'ho ha dit l'alcalde i dins tot, ja vos ho ha dit el poble l'any passat tot, ja vos ho ha dit en estos dies, que és el més meravellós, el carinyo que noteu del poble. Nosaltres us podem donar les gràcies perquè sou jovens, jo vos enveig l'edat, és el que més enveig de tot, clar que sí. Però heu representat a Benaguasil d'una forma espectacular, i encara que no ho cregueu, quan passen els anys, veureu en perspectiva i veureu vosaltres com és molt important el ser els màxims representants de les festes d'un poble i que la gent del poble t'aplaudisca, te vulga, senyal de que ho heu fet molt bé, que heu representat a Benaguasil molt bé, la capital del món, que així es porta al diari. Heu sigut una parelleta espectacular, una parella que ha sabut portar les festes del poble a l'altura que mereix Benaguasil. Vos donen les gràcies jo i sobretot el vostre poble amb aquest aplaudiment perquè heu sigut uns representants espectaculars. Moltíssimes gràcies. Parles tu primer, no? Perquè ara volen dir-vos elles coses. Fer ahir anàlisis d'un any meravellós. Ahí ve. Tintín, el tens així, mestre. Bona nit. Excelentíssim senyor alcalde Ximo Segarra i autoritats presents. Ainara i Jorge, Regina i Lluís Machor 2023. I lluïssos i filles de Maria. Clavaries presents, familiars, amics. I per supost, Clàudia, la meva Regina. Ja ha passat un any des que m'imposaren aquesta medalla, la de Sant Lluís Gonçaga, la qual he dut amb orgull i amb responsabilitat. Avui li passo el testic a Jorge, que estic segur que junt a Ainara representarà la joventut d'este poble amb il·lusió i compromís. Vull dir-vos als dos que disfruteu d'esta experiència única i que Clàudia i jo estem per a recolzar-vos en el que necessiteu. Avui és dia de donar les gràcies a tots, el que haveu estat al meu costat, i vull començar per els més importants, els que mai m'han fallat. La meva família, mamà, Ari, abuelos, tios, cosins, gràcies per acompanyar-me en les festes passades i preocupar-se per tot per a que jo disfrutara. No hi ha paraules suficients per a descriure lo content i agraït que estic de tindre-vos al meu costat. Gràcies també a l'Ajuntament, a la parròquia i a totes les claveries que fan possibles que any rere any celebrem a la nostra patrona per tot lo alt. I per supost, gràcies als veïns de Benaguasil per recolzar-nos en tot el que hem organitzat. Lluïssos i filles de Maria 2022. Som un gran equip i crec que hem fet un bon treball. Gràcies a cada un de vosaltres per la vostra contribució a la festa i per acompanyar-nos a Clàudia i a mi allà on se'ns ha requerit. I tu, Clàudia, gràcies per arrastrar-me a esta aventura i per haver sigut el meu suport durant les festes passades. Crec que no cal que te diga lo important que eres per a mi i l'honor que ha sigut ser el teu festero major. Així poso el broche final a les que han sigut les millors festes de la meva vida. Em sento un privilegiat per haver sigut el vostre Lluís Machor. Bona nit i bones festes a tots. Estero Machor que estan tot, hasta el clínic que porta, la xiqueta, has vist? Estan tot, com té que ser. Que meravella, a mi sincerament, veure aquestes llàgrimes d'emoció, llàgrimes de que heu disfrutat, llàgrimes de que heu estat orgullosos, i nosaltres també, sí que és veritat. Ara li toca, Clàudia, que té que parlar mossada, tens ganes, no? A que sí, t'acosti jo el micro, va. Hola, sí que va. Molt bona nit, veïns i veïnes, autoritats, clavaris i poble de Benaguasil. Fa un any que des d'aquest escenari vaig ser nomenada com a la màxima representant de les nostres festes patronals. Un desitjat i meravellós dia, amb un any ple d'experiències que mai oblidaré. Al meu cor sempre quedarà el record d'aquell meravellós dia, d'unes festes i d'un poble que amb devoció les celebra cada any en honor a la seva patrona, la Verge de Montiel. Avui em desprenc d'aquesta corona que representa tot un poble, que simbolitza la continuïtat de la festa i de les nostres tradicions.
y que representa a Ainara, a mi amiga y Regina. Gracias. Simbolitza la continuïtat de les festes i les nostres tradicions. Corona, que la meva estimada amiga Ainara lluirà amb molt d'orgull i dignitat. Doncs ser Regina Major del teu poble és per a tu un somni fet realitat. El regnat que avui acaba no haguera sigut possible sense el recolzament de la meva família i dels meus festers i festeres. I com no, del meu amic i Lluís Major Miguel Àngel, amb el que compartim moments i vivències que sempre es quedaran al nostre record per molt que passen els anys. No puc despedir-me de vosaltres sense donar-vos les gràcies per donar-me l'oportunitat de representar-vos i de formar part de la història de tan volgut poble. També desitjar-vos a tots que gaudiu de les festes, poble del meu cor. Les festes no són iguals sense vosaltres. Per acabar, ja sols em queda dir que visca Benaguasil i que visca la Mare de Déu de Montiel! Que emocionant i que boniques paraules. Deu ser prou especial i prou emocionant formar part de la història d'aquestes festes. L'any que ve espero que me convides. Ja veurem. Ja veurem. Ja veurem, Jo no? espero que sí. Que ara, I si no tornaré igual. Quan s'acabi l'alcalde, això és que fa molts anys que no passa que jo presenten algú. Quan s'acabi l'alcalde se farà, o la fem ara, votació. Qui vol que Maria torne? Este poble és petó de Xina. Que alce la mà el que vulgui que Maria torne a presentar l'any que ve. Per favor, voteu-me, Ah, això sí. A la millor el que no tornes eres tu, Porrita, què passa? Tanta gràcia t'ha fet? Que tu eres del club de fans de Boropeiró, no? Què passa així? En fin. Sí, bueno, sí, me vas a convidar. I ara molt bé. arriba un moment molt especial. El mes. El moment més especial de la nit. Meravellós. El moment que Ainara i Jorge esperen en moltes ganes, i és normal. I així ens ho van transmetre ahir a l'assaig i també a Ainara ahir quan ens ensenyava els seus tratges, els tratges de festera major. Bonico tot. I sí que sí, arriba aquest moment, no? Moment especial i estic mirant que avui anem a plorar molt, les famílies i tot. Montiel està nerviosa, esto tot nerviosa, els pares, les mares, tots estos que caguen, nena, que nervis, però damunt sou amigues, damunt això va ser avui una meravella. Pues sí, el pregament més especial de la nit, el de rebre en este escenari la nostra Regina, la nostra festera major, la senyoreta Ainara Vila Bochons, acompanyada de Lluís Major, Jorge Rastrero i Tortajada. Bona nit, Ainara, i bona nit, Jorge. Esteu radiants. Disfruteu molt d'aquestes setmanes. I ara sí, Ainara, arriba el moment que tant has esperat. El moment de rebre la caramba i la corona de mans de la teua amiga Clàudia. Símbols que t'acreditaran com a regina de les festes per al 2023. Ahí está el moment especial, com vulguis, i estes salves meravelloses, que moment més bonico. Per les famílies, per tots, pel poble. Clàudia, com vulguis, és el teu moment i el moment de fer aquest intercanvi i que Benaguasil seguisca escrivint estos noms en la història del poble.
caramba, i ella, la màxima representant, Ainara Vila Bochons, ara sí, la nostra Regina de les Festes, el aplaudiment per a ella. Ahora, Miguel Ángel, el tu turno, el ram de flors. A Clàudia, la tua compañera, va a ocupar ese puesto maravilloso así también en el escenario. Se quedó totalmente en otro, eso faltaría. Vigilante a l'amiga de prop, estàs emocionadíssima, Clàudia, que barbaritat, això és meravellós, meravellós. El sentiment d'un poble, gràcies. Miguel Ángel ara acompanya a ocupar el seu puesto i ara ens anem omplint d'aquest escenari poquet a poquet, que enguany és nutilíssima representació, una barbaritat. La gent jove d'este poble, que meravella. Que això no ho ensayaré mai, claro. Jorge, no patís, que això és difícil de manejar, que una cola ahí tan espectacular. Ara, està ahí fent lo que pot, home. Ahí venien en pantaló curt a l'ensayo. Ara sí, ara tot meravellós. Tu tens ganes de sentir-los els dos, tenen coses que contar-nos, no? Claro que sí, claro que ganes. Teniu ganes de contar-nos cosetes, no? El nostre màxim representant, pues vos acosta el micro i ara el sentim els dos. Lluís Machor, Festera Machor. Bona nit a tots. Estimat poble de Benaguasil, enguany em presenta a tots vosaltres com a Lluís Machor, orgullós i satisfet de poder representar a tots els joves de Benaguasil, que junt a Ainara i el magnífic grup de festers i festeres tenim el repte d'aconseguir unes festes inolvidables. Per això, començaré donant les gràcies en nom meu i en tots d'ells, a totes les persones que ens han ajudat a que aquest somni siga avui una realitat. Fill de Benaguasil i amb una família tan agraïda a les nostres festes i tradicions. Soc conscient que encara que als jovens ens agrada la diversió i la festa, també disfrutarem i sentirem cada acte, acompanyats per tots els veïns i veïnes, per les cofradies i, com no, per la claveria de la Mare de Déu de Montiel. Durant tot un any hem estat realitzant i col·laborant tots aquells actes que el nostre poble ha realitzat i esperem amb il·lusió la nit d'avui, la nit de presentació, on comencen oficialment les tan esperades festes patronals en honor a la Mare de Déu de Montiel i, com no, a Sant Lluís Gonçaga. Us demano a tots i totes divertir-vos amb respecte, responsabilitat i tolerància. Un abraç molt fort a tot el poble. Visca Benaguasil i visca Sant Lluís Gonçaga. Les paraules del nostre Lluís Machor i ara sí, Ainara, que està guapíssima, radiant i guapo i templat. Estos moments que teniu de viure en la família, en els amics, mirar-los, disfrutar, a riure, és que això és un rato, això no torna allà, és que disfruteu tot el rato que vulgueu. El que jo tinc pagarà el micro perquè estem tots desitjant, ara sí, sentir-la a ella. Autoritats, amics lluïssos, Lluís Machor, amigues de la cort, familiars, presentador, poble de Benaguasil i públic present, a tots, molt bona nit. Així, en esta emblemàtica plaça de la vila, on darrere de mi respira la història, al meu voltant el futur m'acompanya i davant dels meus ulls el present somriu. Em presente com a reina de les festes patronals del nostre volgut poble, Benaguasil. Les festes que els benaguasilers i benaguasileres li oferim tot el nostre amor a la nostra patrona, la Mare de Déu de Montiel. Em presente totalment il·lusionada, immensament orgullosa, afortunada i, per supost, molt agraïda. Il·lusionada perquè així m'ho diu el cor, el termòmetre que mesura les meues emocions, el que nivella la meva felicitat i el que dicta el que he de fer baix el seu impuls de llibertat.
Orgullosa? Clar que sí, com no vaig estar-ho, si represente el meu poble de dalt a baix. A tots els veïns i veïnes que conviuen dia a dia als nostres carrers. Represente les tradicions i la història que respira en qualsevol lloc, plaça o racó, des de l'estació de Baix fins l'ermita, on es contempla la nostra Verge tots els dies de nostres vides. Afortunada, no puc negar-ho. Xiques, totes tenim... Xiques, totes tenim qualitats suficients per a representar el nostre poble i totes anem a viure les millors festes de les nostres vides. No vos capi dubte o sabem de sobra que així no ho farem. Anem a per elles, tots i totes, 34 cors juvenils en ganes de menjar-se el món, en ganes de guardar en els ulls cada moment i cada emoció, i en ganes de sentir l'essència del nostre poble dins del nostre cor, perquè som 34 cors en un sol. I ja, per a tancar el meu parlament, tan sols em queda dir que em sent molt agraïda. Agraïda per la vostra assistència i per acompanyar-me en esta màgica nit. Agraïda a les autoritats, que tan fàcil ens ho han posat, sempre pendent de cada detall. Agraïda a Claudia Migue, reina i Lluís Major de l'any passat, per transmetre'm en esta corona tot el sentit i significat de representar un gran poble. A tota la meva cort i als lluïssos, perquè, com he dit abans, som el mateix cor. A totes i a tots vos vull per igual, però no puc deixar passar l'oportunitat que em brinda la vida per nomenar a Blanca i a Natàlia, amigues per damunt de tot. Pensàveu que no us anava a anomenar? No ho he pogut evitar. Ja sabeu com soc. El sentit de l'amistat és tan profund com el més sentit poema d'amor. Agraïda també per compartir esta experiència amb tu, Jorge, nostre Lluís Major. Segur que la nostra vitalitat i nostra llum juvenil brillaran com un nou sol en aquestes festes tan esperades per a nosaltres. I ara sí, acaba ja els agraïments. Guapa! I ara sí, acaba ja els agraïments. Tan sols dir-li a mon pare, al que tant vull, que m'acompanyi un moment per a fer un... per a fer un passeig per les estreles, fins que trobem eixa estrela que tant brilla i que sempre ens acompanya en les nostres vides. Nostra estrela, un bes, mamà, sempre el record. Poble de Benaguasil, gràcies per deixar-me escampar els meus sentiments i gràcies per regalar-me esta nit que mai oblidaré. Em vaig entregar en cor i ànima a vosaltres per fer d'estes festes una història inolvidable, que sempre recordarem. Unes festes de tots i per a tots. Xiquets, jovens i majors, ompliu nostre poble d'alegria, de balcons engalanats, de ganes de passar-ho bé, de somriures musicals i focs artificials que il·luminen el nostre cel. Són dies especials per a tots els que som d'ací, però també per als que un dia van partir i tornen per a disfrutar dels seus familiars i amics.
També, per supost, per als que no són d'ací, però que han vingut a disfrutar la seva vida amb nosaltres, perquè ací han trobat la seva felicitat. Són dies especials per a tots i totes. Deixem les penes a un costat i disfrutem d'ells. Visca Benaguasil i visca Nostra Verge del Montiel! Molt, molt emotiu. Moltes gràcies, Jorge, moltes gràcies, Ainara, per les vostres emocionants paraules. Paraules que fan que la gent conega el sentiment que teniu per les vostres festes, que de segur seran inoblidables. Ara estem mirant, aplaudint, plorant, compartint amb vosaltres dos, i ho ha dit Ainara, ho ha dit el nostre Lluís Machor, que sou tot un cor, ho ha dit la Festa de la Machor, i és veritat. I tots junts tenen que estar ahí, apoyant-se, animant-se i fent que les festes vagin a tope, perquè sou la imatge, ells són la imatge de les festes de poble. Per això anem a cridar ja i completar aquest escenari meravellós en esta nutridíssima representació. Que barbaritat! Guapos, elegants, que sí, futro, claro, tu també està, claro, diu, clar que sí. A banda d'allí sou tots els pares, no? Pues així no, tots els d'allà. Així, allà, pues trenqueu-se les mans a aplaudir com si demà nada caigui un meteorito i s'acabarà el món. Aplaudiu ahí, claro, es que això és lo bonico, que ellos volen això. Van a pujar primer els càrrecs i després dels càrrecs començaran... Bueno, és que tenen càrrec i després així com han decidit, així que anem a començar a cridar. Lluïso, festeres, omplir aquest escenari, aplaudir, que estan a punt d'emprendre les festes oficialment ja, en esta meravellosa Regina, Lluís Machor i tot. Quan vulguis. Clar que sí. Comencem en Natalia Aparicio Segarra i Sergio del Carmen Balaguer. Turn the rhythm up, don't you wanna just come along for the ride? Oh, my outfit's so tight, you can see my heartbeat tonight. I can take the heat, baby, best believe that's the moment I shine. Cause every romance shakes in your bands, don't give a damn. When the night's here, I don't do tears, baby, no chance. I could dance, I could dance, I could dance. Watch me dance the night away. My heart could be burning, but you won't see it on my face. Watch me dance the night away. I'll still keep the party running, I won't get out of place. Lately, I've been moving close to the edge. Still been looking, you won't see it on my face. Watch me. No tampoc s'ensaya, lo de ficar la caramba, claro. Porque tienen estas cosas. I'll still keep the party running, I won't get out of place. When my heart breaks. Com estem en festes de 4 hasta el dia 10, hasta el dia 11. 12, 13, 40. Montiel, hasta quin dia? Hasta la puixada. Va si tenim ahí el temps pa... I could dance, I could dance, I could dance. Even when the tears are flowing like diamonds on my face, I'll still keep the party going, I won't get out of place. Even when the tears are flowing like diamonds on my face. María Garrido Capella y Cristian Gallego Moronzó. Dance, dance the night away. My heart could be burning, but you won't see it on my face. Watch me dance the night away. I'll still keep the party running, I won't get out of place. When my heart breaks, when my world shakes, I don't play it safe, don't you know about me? I could dance, I could dance, I could dance. People dream high in the quiet of the night, you know that I caught it. Bad, bad boy, shiny toy with a price, you know that I bought it. Killing it, summer, it's cold, that's what I tell them. We go having back, summer with you. In your head low in the glow
flow of the vending machine. I'm not buying. Say that we'll just throw it up. Carla Gadea Parra y Joan Aras Collado. Always waiting for you just to get to the moment. Girls roll the dice, angels roll their eyes. If you thought of me, you'll be the last to know. Oh, it's blue. The shape of your body is blue. The feeling I got it is blue. It's cool summer. It's cool. That's what I tell them. No rules. We come on heaven, but I'm drunk in the back of the car, and I cried like a baby coming home from the bar. Said I'm fine, but it wasn't true. I don't wanna keep secrets just to keep you alive. Stuck in through the garden gate every night that summer just to steal my faith. I scream for whatever it's worth. I love you, ain't that the worst thing you ever heard? He looks so pretty like a devil. It's blue, the shape of your body is blue. The feeling I got it is blue. It's cool summer. It's cool. That's what I tell them. No rules. Break of all heaven, but Blanca Rodríguez Belloc y Raúl Garrido Ferri. I'm drunk in the back of the car, and I cried like a baby coming home from the bar. Said I'm fine, but it wasn't true. I don't wanna keep secrets just to keep you alive. Stuck in through the garden gate every night that summer just to steal my faith. I scream for whatever it's worth. I love you, ain't that the worst thing you ever heard? Endless summer, lost love, now it's back again. I've been right here waiting. One touch and something's in the air. Got my heartbeat racing. I got that feeling again, like it's an endless summer. I got that feeling again, like it's an endless summer. No time for regret, no time for sleep. Aroa Navarro y Marcos Campos Cervera. Hands up, raise them to the sky, 'cause I got you by my side. It's all love, every single time, and it takes me higher. I got that feeling again, like it's an endless summer. It's an endless summer. No time for regret, no time for seeking. No fucking leaving when you're leaving. I got that feeling again, like it's an endless summer. Alba Cano Calatayud, Ángelo Hernández Pulma y Alejandro Roncero Peris. I got that feeling again. I got that feeling again. Rain go away, summer's here to stay. Cheers to a better day. Endless summer. Rain go away, summer's here to stay. Cheers to a better day. I got that feeling again, like it's an endless summer. Summer.
just Ana Balaguer Calaforra, Àlex García Esteve y Josep Cervera Ibáñez. I can take the heat, baby, best believe that's the moment I shine. 'Cause every romance shakes and it bends, don't give a damn. When the night's here, I don't do tears, baby, no chance. I could dance, I could dance, I could dance. Watch me dance, dance the night away. My heart could be burning, but you won't see it on my face. Watch me dance, dance the night away. I'll still keep the party burning out one day out of place. Lately, I've been moving close to the edge. Still be looking my place. I stay on the beat, you can count on me. I ain't missing no steps. 'Cause every romance shakes and it bends, don't give a damn. When the night's here, I don't do tears, baby, no chance. I could dance, I could dance, I could dance. Watch me dance, dance the night away. My heart could be burning, but you won't see it on my face. Watch me. Marta Jiménez Zarzo y Julián Romero Fuertes. I'll still keep the party burning out one day out of this. When my heart breaks, when my world shakes, I don't play it safe. Don't you know about me? I could dance, I could dance, I could dance. Even when the tears are flowing like diamonds on my face, I'll still keep the party going out one head out of place. Yes, I can. Even when the tears are flowing like diamonds on my face, yes, I can. I'll still keep the party going out one head out of place. Watch me dance, dance the night away. My heart could be burning, but you won't see it on my face. Watch me dance, dance the night away. I'll still keep the party burning out one day out of place. When my heart breaks, when my world shakes, I don't play it safe. Sheila Luz Bujalance y José Fernández Avilés. Dance, I could dance, I could dance, dance tonight. We could dream high in the quiet of the night. You know that I caught it. Bad, bad boy, shiny toy with a price. You know that I bought it. Killing me slow out the window. Always waiting for you to be waiting below. Devils roll the dice, angels roll their eyes. What doesn't kill me makes me want you more. And it's blue, shape me your body is blue. The feeling I got it is blue. It's cool, summer, it's cool. That's what I'm telling no rules. We come on heaven by it's cool, summer with you. In your head low, in the glow of the vending machine, I'm not dying. Noelia Domínguez Liz, Arturo Agustí Capella y Luismi Ferrer Fuertes Ferrer. Always with you, just to get to know you. Devils roll the dice, angels roll their eyes. If I think you'll be the last to know. Oh, it's blue, shape of your body is blue. The feeling I got it is blue. It's cool, summer, it's cool. That's what I tell them, no rules. We come on heaven by I'm drunk in the back of the car, and I cried like a baby coming home from the bar. Said I'm fine, but it wasn't true. I don't wanna keep secrets just to keep you alive. Snuck in through the garden gate every night that summer just to steal my faith. I scream for whatever it's worth. I know I feel hate, that's the worst thing you ever heard. He looks so pretty like a devil. It's blue, the shape of your body is blue. The feeling I got it is blue. Lorena Calahorra Carbonell y Sergio Capella Monleón. We go heaven by
endless summer. Lost love, now it's back again. I've been right here waiting. One touch and something's in the air. Got my heartbeat racing. I got that feeling again, like it's an endless summer. Natalia Alama, Andrés y David Franco Arrué. It's an endless summer. No time to regret, no time to sleep. No fucking leave it when you're with me. I got that feeling again, like it's an endless summer. I got that feeling again. I got that feeling again. Hands up, raising to the sky, 'cause I got you by my side. Oh, love, every single time, and it takes me higher. I got that feeling again, like Minerva García Garrido y Andrés Cayuelas Fuertes. it's an endless summer. No time to regret, no time to sleep, yeah. Not fucking leave it when you're with me, yeah. I got that feeling again, like it's an endless summer. I got that feeling again. I got that feeling again. Ain't go away. Summer's here to stay. Cheers to every day. Endless summer. Rain, rain, go away. Summer's here to stay. Cheers to every day. Alba Tortajada Balaguer y Martín Castellano Pérez. It's an endless summer. No time to regret, no time to sleep. Not fucking leave it when you're with me, yeah. I got that feeling again, like it's an endless summer. Baby, you can find me under the lights, diamonds under my eyes. Turn the rhythm up, don't you wanna just come along for the ride? Oh, my outfit's so tight, you can see my heartbeat tonight. I can take the heat, baby, best believe that's the moment I shine. 'Cause every romance shakes and it bends, don't give a damn. When the night's here, I don't do tears, baby, no chance. Y per últim, Blanca Durá Íñiguez y Sergio Badelles Subiela. Watch me dance, dance the night away. My heart could be burning, but you won't see it on your face. Watch me dance, dance the night away. I'll still keep the party running out one last place. Lately, I've been really close to the edge, still been looking my best. I stay on the beat, you can count on me, I ain't missing no steps. 'Cause every romance shakes and it bends, don't give a damn. When the night's here, I don't do tears, baby, no chance. I could dance, I could dance, I could dance. Watch me dance, dance the night away. My heart could be burning, but you won't see it on my face. Watch me dance, dance the night away. I'll still keep the party running out one last place. When my heart breaks, when my world shakes, I don't play it safe. Don't you know about me? I could dance, I could dance, I could dance.
the tears are flowing like diamonds on my face. Ja us he de dir que era una espectacular representació la que tenim enguany, evidentment i nutridíssima. I lluís moltíssim este escenari. I antes que els nostres màxims representants ocupen este lloc, demanem a l'alcalde que faci imposició de l'escudor també del poble a ells dos. Que alcalde, com vulgui, per favor, l'escudor de la població al Lluís Machor i a la nostra festera Machor. Gràcies, alcalde, l'escudor del poble, el nostre festero Machor, la nostra Regina, i ara sí, demanem a Jorge, vingues així, agarres el ram de flors de la teua companyera, que veneu a estar junts aquestes festes molt de rato, segur que sí, i l'acompanyes a ocupar aquest lloc en el seu torn meravellós, reservat, evidentment, per a les Regines, de les festes en honor a la Mare de Montiel, Regina, que com vulgueu, acompanya-la puesto en el tron i tenim este quadre meravellós ja complet. Lluís Machor, Regina, vosaltres sou els encarregats de representar a Benaguasil en les festes en honor a la Mare de Déu de Montiel, que avui comencen. Gaudiu-les moltíssim. És la foto final, la que tots els pares, com fa el futro, teniu que imitar-lo, traure el mòbil ara i fer esta foto meravellosa, esta foto irrepetible, la joventut del poble, la gent que mos té que representar, estan elegantíssims, esteu espectaculars, elles estan espectaculars, Demanem que ho passeu molt, molt bé en aquestes festes. Aneu a representar a Benaguasil de categoria, sou benaguasileros, total i benaguasileros, ho porteu a la sang. Sols per aquest fet, aneu a representar-nos molt bé. Estem orgullosos i sí que demanem l'aplaudiment més fort de mi per a este quadre com per a nostra Regina, Lluís Machor, els aliens i, com no, festeres i lluïssos, a disfrutar de les festes, que és l'important. Tot el món ha de pujar correguent, donar enhorabona a la nostra màxima representant, però en aquest cas seran amigues de les dos, perquè ja són amigues, doncs amigues en comú, el grupet de totes, les primeres en pujar així, volen fer un detallet a les dos, la nostra Regina i la nostra Regina de l'any 2028. Ja que les amigues, on esteu les amigues? Templades allí, com no sé com se digueu, que pugen les amigues, mira-les, guapíssimes ahí elles. Pugeu, clar que sí, pugeu. Les amigues de la nostra Regina, 2022, que volen ser les primeres, no s'aguanten, enhorabona, clar que sí, estan al costat d'elles, benvingudes. I can take the heat, baby, best believe that's the moment I shine. 'Cause every romance shakes and it bends, don't give a damn. When the night's here, I don't do tears, baby, no chance. I could dance, I could dance, I could dance. Watch me dance, dance the night away. My heart could be burning, but you won't see it on my face. Watch me dance, dance the night away. Que bonito, el grup d'amigues, totes les amigues també, de les quals dos són les màximes representants, 22-23, i altres dos components de l'acord, que bonito. Hi ha tres que pugen, amigues. A veure, I am missing no steps. 'Cause every romance shakes and it bends, don't give a damn. When the night's here,
your eyes to tears, baby, no chance. I could dance, I could dance, I could dance. Ara veuré com ho feu, però ja que heu vingut, els fotògrafos heu d'immortalitzar este moment. Així que veuré com se piqueu, però que teniu que eixir totes. Ahí en l'escala, acosteu-se. Home, ja que veniu, emporteu-se la foto, recuerdo d'aquest moment tan magnífic. Fiqueu-se per fer l'escala en companyia d'elles. Fem la foto. Ahí, meravellós. Perfecte. Doncs ho farem allà. When my world changes, I don't play safe. Moltíssimes gràcies a este grup d'amigues que ha pogut també estar avui així i fer més especial el dia per al nostre màxim representant. Gràcies. Les de blanc se quedeu, les de més se podeu baixar, les de blanc quedeu-se. Però vull per la passarel·la, va, per la passarel·la, paga el mateix, per ahí, clar que sí. Això faltaria. Claro. El aplaudiment per a elles. Watch me dance, dancing right away. I'll still keep the party burning out one out of place. I ara sí, moment de saber molt més de la nostra Regina i saber molt més del Lluís o de les festeres. Per això he buscat el poble, una mantenedora de lujo enguany. Fa més de 10 anys que va posar un peu a Benaguasil, el seu pare d'adopció, tot i que ella és nascuda a un poble veí. Ella és filla del pilotari El Gat Segon. És periodista i ha treballat molts anys a Canal 9, TV3, reporter d'Antena 3 i de Tele5. Està encantada, a la seva última il·lusió, ha reconvertit el Molí de la Ballestar en un espai per a events i celebracions. Jo estic gratuït, és espectacular, eh? Si no heu anat a conèixer-lo, aneu a conèixer-lo perquè és espectacular. Meravellós. Afirma que està molt agraïda de poder participar en aquest acte tan especial com a mantenidora de la nit i nosaltres estem molt contents de que estigui així perquè té una il·lusió bàrbara i elles també. Escoltar-la a Xinaqué, la nostra mantenedora Noelia Xisbert i Martínez. Gràcies, molt bona nit a tots, autoritats, a Gran Cort i, com no, a tot el poble de Benaguasil. Jo agarro una idea que ha repetit diverses voltes el meu company Boro. Anem a parlar de la capital del món, perquè tinc un problema, perquè resulta que les Nacions Unides han dit que la capital del món de la felicitat és Finlàndia. Treballen en certes variabilitats i factors, però el principal és la gran quantitat, per a tindre felicitat, han considerat la gran quantitat d'associacions, clubs socials, el que és el teixit de moviment associatiu que n'hi ha en aquest país i que fa que la gent siga feliç. I clar, jo dic, és que no coneixem Benaguasil. Dic, perquè com Benaguasil no és un estat, no ho han tingut en compte, perquè la gran quantitat d'ONGs, d'entitats esportives, locals, evidentment, ja, si parlem de les falles, comencem i no acabem, perquè la renta per capita sí de falleros, de falleres i de potencial i de lo que manegen les falles és brutal. Clar, si parlem de confraries i de totes les festes que n'hi ha, i en especial la que avui ens ocupa i les festes patronals, doncs clar, jo dic, s'han deixat a Benaguasil perquè no és un estat, però això és la xicoteta Finlàndia, perquè realment la capital del món de la felicitat i de la festivitat és Benaguasil. I per això avui estem així parlant d'esta gran cort que tenim al nostre costat. La veritat és que ha sigut un gust conèixer a estos visos i a aquestes festeres. Este és un poble en la que la felicitat que ens dona pertany a associacions i es diuen creixent en cada reunió, en cada acte, en prendre una cervesa, en veure els amics, en disfrutar de la família, això així agafa unes dimensions espectaculars. L'hospitalitat, l'alegria i les ganes de fer les coses bé i fàcils a Benaguasil, la veritat és que es troba en cada cantó i més quan són festes. Es noten qualsevol dia de l'any. La veritat és que jo veig que Benaguasil és una xicoteta illa de felicitat i avui, un dia com avui, encara ho notem més. Unes vivències que anem a viure a partir d'avui. Ells, vosaltres,
la gent de la comarca que s'acosta a este poble que està absolutament de moda. És la capital del món també de les discomòbils. La joventut se troba a Benaguasil quan n'hi ha qualsevol acte i més en aquestes festes, com m'han contat tots els festers, que realment són molt discomobileros. O sigui, és una de les coses que tenen ahí en el cap a l'hora de disfrutar. Ha sigut un plaer conèixer a aquest acord i a aquests festers tan generosos i treballadors. Fan gala d'aquests lligams veïnals que conformen el que és Benaguasil. També és cert que una de les coses més importants i de que presumissen i m'han contat quan parles en ells i dius, bueno, realment, què suposa per a vosaltres els festers? Evidentment, a banda de la responsabilitat, estan supercontents d'haver aconseguit que, evidentment, n'hi ha 2 col·legis en Benaguasil, n'hi ha diferents colles, i al juntar-los a tots s'han donat compte que n'hi havia amics, gent que coneixien de vista, però que ara s'han trobat que al juntar-se tot això ha sigut una explosió de fraternitat i d'amistat. I saben que aquestes amistats que han trobat ara seran per a tota la vida. Així que gràcies per aquesta gran explosió de fraternitat a este poble. Estos festers han treballat molt. Molta feina durant un any, que ha sigut una prova per a ells dia a dia per a poder organitzar-se. Això es portaria al principi de tot, a com ha sorgit tota aquesta colla, aquest acord. A les ganes d'unes xiques per fer poble, si les teniu, en este cas, enguany, Ainara, que és la Regina, la festera major, la teniu, ella és molt dolça, és molt sentida. Me comentava que, evidentment, com ha destacat en el seu Parlament, ella tenia moltes ganes de ser Regina d'aquestes festes, sobretot des que era xicoteta, i era la gran il·lusió de sa mare. Ho ha aconseguit, al final, ha sigut un sorteig. M'has fet plorar a mi abans, O sigui que així ens toca avui a tots emocionar-nos amb vosaltres, amb tu i amb la vostra història. Evidentment, estàs així gràcies a ton pare, a les teues ties, a Monti, a Elvira, i això és una cosa que hem de reconèixer, esta gran il·lusió teua, i enhorabona, jo crec que de nou un aplaudiment cap a esta Regina. I com no, hem de parlar de Jorge, perquè Jorge, estàs ahí, ell és que és més timidet, se fica ahí menys present, però té una força. I realment ha sigut, jo crec que una gran sorpresa, que ell és un xic, un poquet tímid. Sa mare diu que prou, no s'esperava ella això, però és que realment crec que té molt de mèrit que ell, d'una forma voluntària, s'ha convertit en el Lluís Major d'aquestes festes del 23. Evidentment ha sigut algo voluntari, però hi ha hagut una espenta dels seus companys. Perquè, clar, aquesta història naix una nit en què Monti, sa mare, tenia que anar a València a replegar-los, a Sergio Capella i a Jorge, entre altres. I quan se pugen al cotxe, el Sergio, quan se pugen al cotxe, Sergio des de darrere li diu a Monti: el teu fill va ser Lluís Major de les festes de Benaguasil. Clar, Monti, mira com se riu, és de veres el que estic contant, Clar, Monti diu, això què és? Quasi s'està veient el cotxe i tot perquè estava sobtada d'este titular. I li diuen que sí, que va ser festero, que tal, i ella diu, bueno, habrá que parlar-ho. I Sergio li torna a dir: el teu fill va ser el festero més guapo de les festes de 2023. Jo doné fe que ahí està, guapo i templat. Com la resta, Com la resta, Estan tots estupendos, guapíssims, i dicen molt alt, el nivell de bellesa i de templats que estan així a Benaguasil. Jo diria que Sergio li havia fet aquesta xicoteta espenta, també la resta de companys, però és que Sergio ha tingut també un paper molt important a l'hora d'organitzar, ficar humor i animar esta claveria. Sens dubte, segons els seus companys, és un dels més divertits.
També és cert, i dóna fe, que sap molt de vins. Jo crec que és el que més sap, veritat? Dic que sí? Dic que sí? No me dices malament? Ah, espera, no, és que també sap cuinar. Però no sé què ha passat que no ha cuinat. Els seus companys en tot l'any no ha cuinat res. I sé que tenen queixa, així que això tindràs que apanyar-ho. Que sí? Avui és que està que no pareix ell. Però bueno, i després la que no ha cuinat, que jo crec que és l'únic que quasi li ha faltat, és a la nostra presidenta, a Natàlia, que també ha fet de tot per tal de que avui estem així en esta presentació i que les festes siguin de lo més lluïdes. Jo crec que també a la nostra presidenta d'esta cort se mereix un aplaudiment. Natàlia i també Raül, que també ha ajudat molt, en general tota la claveria. El que passa és que, evidentment, n'hi ha gent que quan té un càrrec té una responsabilitat i està més al peu del canyó, evidentment. Quan preguntes i qui és el que millor balla, qui és el que més balla, tots fan, estan de quatre. O sigui, tots estan disposats a fer festa a qualsevol hora, sempre en responsabilitat i coneixement, que això és molt important. A banda, aquesta cort és molt democràtica. Ja sabeu que ara tot se fa per WhatsApp. Tot se parla per WhatsApp, tot ha sigut molt fluid. Quan alguna vegada hi ha hagut un poquet de, no acabar de trobar-se, tots s'han cedit en tal de que la festa fora molt lluïda, que no hi haguera cap problema. Jo pense que és que això de vestir-se d'elfo en festes de Nadal en la cavalcada és una cosa que unís molt. I ha fet que tingueu ahir un lligam molt important. Ser elfo ajuda molt a que tot funcioni molt bé. Així, enguany han aflorat durant tota aquesta preparació de les festes moltes sorpreses. Noelia Domínguez, que semblava molt calladeta. Noelia, on estàs? Que no te veig. Veus? Fa cara de calladeta. Però, això sí, quan se fica a cantar, té una veu que és un escàndol. L'altre dia el Molí mos va cantar perquè els seus companys la jalejaren de que cante, i al final s'anima, i la veritat és que té una veu que és espectacular i va ficar, va ser un poquet l'ànima de la festa i estem tots molt agraïts a que fique també el seu granet, com tota la resta, a l'hora de celebrar les coses. Alba Llaroa, que no s'han perdut ni un esmorzar. Que així ho sabem tot, Ni que es quedeu de festa el dia següent, se'l saben, i allí al peu del canó també. També és cert que Minerva ha heredat també els dots d'organització de son pare, s'ha encarregat de la loteria. Ahir tots me comenten que han tingut una col·laboració espectacular per part de tots els veïns del poble a l'hora de participar per a recaptar diners per a les festes d'enguany. Això és molt important. La veritat és que podria estar parlant de tot sense parar i d'anècdotes que s'han donat. Fins i tot m'he trobat al fill del meu amic de la Eliana, Vicente Cambra, que també és fester. És una cosa que m'ha donat molta alegria, Vicent. Ahí te veig. Anècdotes a banda, perquè podríem estar molta estona parlant d'això, però sí que és cert que ens serveixen un poc com a testimoni de la consciència de grup, de responsabilitat i d'estar sempre disposat a ajudar per la seva comunitat, per la seva cort, per el bé d'aquestes festes de totes aquestes persones que tenim així. Són joves, són persones, tenen coneixement, responsabilitat i saben fer les coses molt ben fetes. I esta setmana, la que veia l'altra, durant les festes d'esta gran localitat que és Benaguasil, ho van a demostrar. Hem vist cada dia que els festers majors han sabut estar a l'altura de tot. En aquest moment, evidentment, parlem de Clàudia i de Miguel Ángel, que durant tot aquest any la veritat és que heu deixat el llistó molt alt, i com sempre hi ha que donar-vos les gràcies, com s'ha fet tota la nit sense parar, però sou protagonistes evidentment també de les festes 2023, dels Lluís i de les festeres de Maria. Moltes gràcies per tot. I parlem també de la part religiosa d'aquestes festes. Evidentment, quan parles en estos joves de que és la part més emocionant, que més arriba al cor a l'hora de celebrar, tots parlen de lo mateix, de la baixada, de com quan baixen de la Montieleta, en la imatge de la Mare de Déu de Montiel, es fica la pell de gallina, quan baixen, entren al poble i estan la resta de veïns esperant-los.
És aquesta part d'una trena molt ben cosida en aquestes festes de Benaguasil, d'emoció, una trena en 3 parts, emoció, diversió i, evidentment, també la devoció a la Mare de Déu de Montiel. Sé que durant molts mesos heu estat organitzant aquestes festes, pensant en el dia d'avui, en la baixada, en què vos ficareu, on ballareu, què direu. Però jo, parlant de felicitat, que és un poquet el leitmotiv d'aquestes festes i de la diversió, crec que teniu que tindre sempre molt en compte quedar-vos en aquests moments d'alegria, de diversió, de riure, perquè realment és el que al final vos va quedar i no altres coses que amb el temps vos aniran esborrant de la ment i del cor. Així que disfruteu de cada moment perquè és realment aquesta essència la que vos quedareu amb els anys al vostre cor i al vostre cap. Bueno, jo crec que ja ha arribat aquest moment, no me vull estendre molt. Sí que vull donar les gràcies per tindre el privilegi de fer-me mantenidora en aquest aspecte, de donar les gràcies a l'equip de govern, a la regidora Anna i a Ximo, evidentment, perquè com ha dit la nostra Regina, la gent de fora, jo soc de l'Eliana, estic així ara de filla adoptiva, porto molts anys vinculada a Benaguasil també per qüestions familiars i per més coses. Mon pare era pilotari, però es venien sempre a quedar en pataques i en Pasqual, o sigui que jo tinc l'Eliana, el tinc Benaguasil també al cor i al cap fa molts anys i com diu, ja ha dit molt ben dit la nostra Regina, la felicitat també la troba la gent d'altres pobles quan ve a aquesta gran localitat que és Benaguasil. Per altra banda, vull dir-vos que la felicitat, sens dubte, d'esta xicoteta Finlàndia que és Benaguasil, amb el sentiment dels seus festers que viuen i senten aquesta felicitat, diversió i satisfacció que van a viure així estos pròxims dies no es troba a cap lloc, ni al Pol Àrtic. Benaguasil és la gran Benaguasil, la capital del món i de la felicitat. Així que només queda dir-vos que disfruteu, que visca Benaguasil, visca les filles de Maria, els Lluïsos, la Claveria i visca la Mare de Déu de Montiel. Gràcies. Gràcies a la nostra mantenedora. Ahí va. A saludar, com no, a la nostra Regina, les paraules meravelloses. I ara aprofitem també perquè el nostre alcalde, espera't, no l'he que sí, te fique l'escudol també del poble, la nostra mantenedora per acompanyar-nos esta nit. Espera. Així. Molt bona nit a tots. Antes de començar, mireu el cel. Mireu el cel, en serio, mireu-lo. Notareu algo raro. Notareu que no n'hi ha ninguna estrella. Molt bona nit a tots. Antes de començar, mireu el cel. Mireu el cel, en serio, mireu-lo. Notareu algo raro. Notareu que no n'hi ha ninguna estrella. Perquè les estrelles que tenien que estar en el cel, esta nit en Benaguasil estan a este escenari. No és un dia més al nostre poble. Avui és el dia. I este acte és la senyal. Benaguasil torna a estar en festes i se fa d'una forma especial. Vosaltres haureu vist com pujaven tots els festeros i les festeres. Pareix que este pasillo, quan es comença a remuntar per arribar a este nivell, es transforma. I a més pareix com si foren altres persones.
En primer lloc, dins d'eixes persones que se transformen, vull saludar i felicitar a Ainara. Ainara, la nostra festera major de Benaguasil, la nostra reina. M'he fijat i les seues ties, quan estaven pujant Ainara i Jorge, estaven abraçant-se. Elvira i Monti estaven agarrant-se i estaven explorant si no es caien les llàgrimes, perquè ahir en la primera fila han caigut moltes llàgrimes esta nit. Paco, que content que deus d'estar de la teua filla. Estàs pletòric, però és que la teua filla Eubal, mira, n'hi ha que passar molt de temps i estar quan Ainara estava en sa abuela Elvira, i somiaven les dos juntes que algun dia la neta seria la reina de les festes de Benaguasil. Pues ho has aconseguit, Ainara. Ho has aconseguit perquè quan uno fa un propòsit, fa tot lo possible per a poder aconseguir-ho. I tens una gran família que ha fet tot lo possible. Ainara, ho has aconseguit perquè quan uno fa un propòsit, fa tot lo possible per a poder aconseguir-ho. I tens una gran família que ha fet tot lo possible per a que estigueres disfrutant i per a que fores el que avui és una realitat, la nostra reina de les festes. Eres la més xicoteta dels 3 germans, però avui eres la més gran. Avui no n'hi ha altra persona en la teua família i en este poble de Benaguasil que puga estar al teu costat en la felicitat que tens. I tots estan pletòrics de veure que eres la reina de tots. I quan dic de tots, també incluïsc a la teua abuela Elvira i, per supost, a ta mare, que des del cel no pararan de donar-te tots els ànims en tot moment i faran tot el que puguen per a que sigues la reina amb la més felicitat del món, la reina de la felicitat, en honor a ta abuela, a ta mare i a tota la família que t'ha ajudat avui. Vull agrair també a totes les festeres de la Cort d'Honor. Elles sí que tenen ganes de festa, amb ganes de transmitir la seva alegria a tots els que són del poble i els que venen de fora de Benaguasil. Avui, totes vosaltres, les festeres, pleneu de llum el nostre poble i a partir d'avui derramareu la vostra alegria per tots els carrers, ben guapes i en el cap ben alt, com saben fer les dones de Benaguasil. Hem trobat en vosaltres, quan estàveu arreglant-se, pareixia com si estiguéreu totes nervioses. Mireu-les i mireu-li la cara a totes. Estan totes serenes, estan totes pletòriques, estan totes orgulloses i no n'hi ha xiqueta més guapa que no siga la xiqueta de Benaguasil. No n'hi ha festeres més guapes en tot el món que no siguen les nostres festeres de Benaguasil. Jorge, a veure, ton pare t'ha dit 2 viatges guapo. A mi ton pare no m'ho digué mai. Monti està orgullosa, contenta i li se caien les llàgrimes. Tota la família estava mirant-te i pensa una cosa. Tots m'han dit, és que Jorge és especial. Bueno, pues sí, Jorge és especial i Jorge té una de les qualitats més grans que n'hi ha. I és que és del València. Ser del València és algo que se porta soles en el cor, no per els punts que tu tens en la lliga, sinó perquè el vols en el cor. I això farà que pugues agarrar i disfrutar d'unes festes que van a canviar-te. Perquè tu, Jorge,
eres especial, però tu eres volgut en el teu poble, per els teus companys, per la teua família. I a més, us vaig a comentar una altra cosa. Quan jo me fico al seu costat, pareix com si fos el més menú del tots. Tots els festeros d'avui tenen una talla extraordinària. Jorge és el més alt, però damunt és el més atent en Ainara. Tenen una cosa que és... sols se dona en determinades ocasions. Ainara és esteticista i Jorge és peluquero. Els agrada la bellea. Els agrada fer bells, fer guapos i guapes a la gent. Sé que van a coincidir en moltes coses més. I no sé si s'haveu donat compte, però Jorge estava arreglant-li la cola del tratge a Ainara i estava mirant-ho de la forma que hasta que al final s'ha liat molt, però voluntat no li falta, Al contrari, ganes li fica moltes. Ainara, vas a estar molt ben cuidat. I vas a estar com a centre d'atenció del teu clavari major, de Jorge. Els dos aneu a fer una parella magnífica i esperem que teixiu totes les vostres relacions en una amistat que no s'acabe tan sols en aquestes festes. Els lluïssos, els dos aneu a fer una parella magnífica i esperem que teixiu totes les vostres relacions en una amistat que no s'acabe tan sols en aquestes festes. Els lluïssos, no vos conec. A veure qui vos coneix en els tratges ficats. A veure qui vos coneix en lo templats que esteu, en los formals que esteu ara. Sé que de tots els que estem ací, sou els que més impacients estàveu perquè començaren les nostres festes. I vos demane dues coses. Primera, que se ho passeu molt bé. I segon, que tingueu sentit comú. Que quan passen els anys, vosaltres estareu segurs i a més ho tindreu en la memòria de lo bé que ho haureu passat durant estos dies en el vostre any, en l'any en què haveu sigut festeros de la Mare de Déu, festeros de la Claveria de Sant Lluís, festeros de les vostres festeres i festeros del poble de Benaguasil. I parlant de festers i festeres, sí que hi ha que estar molt agraït a tots els que esteu ahí, a tots els que s'alçàveu a gravar quan pujava algú, als familiars de les festeres i dels festeros. Sou els que feu possible que estiguen ací, a l'escenari, a l'entaulat. I molts haveu fet un gran esforç. Penseu que hi ha coses que se valoren per damunt d'altres. I ara a lo millor no, però en el futur tots ells sabran valorar el regal que els haveu fet. Gràcies a les famílies, gràcies per la il·lusió, per arreglar-los i per comprar-los el tratge per a que estiguen més favorits i favorides. Gràcies per fer possible el que ells avui valoren, però que en el futur valoraran més. Mireu, la nostra presentació de festes és diferent a la d'altres pobles. És més oficial, solemne, categòrica, i no perquè siguem més que altres, sinó perquè segueix un ordre establert en el que té plena consciència del per què este acte és més important i el més important de les nostres festes. Este espai, en la plaça en la que s'encontrem, cada any se crea una composició complexa, en la que cada element té un paper que representar i on s'ofereix una verdadera interpretació del tot. I si unim espai i representants, el resultat dona un total sentit a lo que estem fent avui. Un dels moments més interessants al nostre poble, traçant un víncle entre diversos elements essencials.
La interpretació de l'acte, al meu entendre, és esta. Primer, tenim la representació del poble, que està expectant en tot allò que passa a l'escenari i que constitueix aquest escenari el centre d'atenció. Este element és el present. Segon, damunt de l'escenari, que és on se focalitzen totes les mirades, totes les visions, estan les festeres i els festers. I aquest element per a mi representa el futur. I n'hi ha un tercer element que no és visible, però que tots sabem que ho impregna tot. Que sabem que darrere està una tradició, una història i el propi seny. I aquest element és el passat. Este espai, que quan està buit no transmeteix cap sensació, avui és ple i activa una dimensió totalment extraordinària. I dels tres elements, el més important, el més destacat, el que cobra més significat, és el futur i les persones que representen en aquest futur. Esta és la manera de proclamar així a Benaguasil que en aquest orden de coses que tenim nosaltres i que se repeteix cada any, el que nosaltres sentim, per a nosaltres, el futur és el més important, és el primordial. Us desitgem que penseu en canviar el món, sobretot el vostre. Que estos dies festius penseu en el que pensen els jóvens, en agotar els dies i que no quede ni un minut buit, divertint-se i teixint complicitats entre tots vosaltres. I les vostres famílies tenen l'absoluta consciència que, a més de lo important que són per a tots ells, saben que haveu agotat ja una etapa primària de la vostra vida per adentrar-se en una evolució necessària i més complexa, on sempre aneu a comptar amb vosaltres, sobretot en les dificultats. En l'escala de representació, en esta escala i en esta representació que se fa tots els anys a Benaguasil, els jóvens són l'important. El futur ha triomfat sobre el present i és, pues, una verdadera composició que ens representa com a persones unides per llaços afectius e identificades en un poble. Les festes que tenim cada any en un cercle de vida i de temps en el que nosaltres som participants i també testigs, on pensem en l'any que ha passat i el que hem fet i el que desitgem per al pròxim. Tanquem un cicle i n'obrim altre. I si parlem d'obrir i tancar, especialment vull destacar i felicitar els que desempenyaren la representació dels jóvens de l'any 2022. Clàudia i Miguel Ángel. Clàudia volia repetir. Quan parlé ahir en ella, me dia, perquè jo li preguntava, ¿y a tu qué es lo que més t'agrada? Me dia, es que jo volguera repetir un any més. Volia tornar a ser la reina de les festes. Me dia, perquè jo li preguntava, ¿y a tu qué es lo que més t'agrada? Me dia, es que jo volguera repetir un any més. Volia tornar a ser la reina de les festes un any més. I avui ho han pogut comprovar perquè estava que li caien les llàgrimes. Sabia que estava tancant el seu cicle, que li estava donant a Inara totes les seues ganes que té dins per a que començara el seu cicle Inara. Jo crec que estava pensant, veritat, Clàudia, que ha sigut tan bonico que té la pena de poder acabar. Mira, Clàudia, si algo te dona el motiu per a plorar o per a que te caiguen aquestes llàgrimes, és perquè és algo que tu ho valores i que ho valores molt bé, que ho valores molt. I damunt, si resulta que avui hem vist a un Miguel Ángel el més reposat que jo he vist de tots els Miguel Ángels durant este any,
el que ademés estava ajudante i estava, diguem-nos, totes les coses que en el primer dels parlaments que han fet ningú, Miguel Ángel ho ha fet molt bé i ha dit unes paraules molt sentides. Com a reina de les festes i com a Lluís Major de l'any 2022, representareu al nostre poble en el més alt nivell que s'esperava de vosaltres. A tots els dos vos desitgem que guardeu en la vostra memòria tots els bons moments que haveu passat, incloent la falta de son, tots els actes als que vareu acudir i que per supost se quedeu en lo millor de les vostres festes i del vostre any. Moltíssimes gràcies a Clàudia i a Miguel Ángel. Però també tinc que manifestar públicament l'agraïment de les persones que van a col·laborar en les festes d'enguany. Clavaris de la Mare de Déu de Montiel, clavaris valents, clavaris treballadors. I tinc que dir-vos als que no us conegueu. Van estar davant dels escenaris, van a ficar-se a ballar, van a estar invitant-vos i van a estar donant-vos conversació, perquè ells són extraordinaris. Com extraordinari és el clavari major, Vicent Real, el José de Boro Peiró. Vicent us ha assombrat a tots. Ningú pensava que anava a tindre la soltura ni per dir jo vull ser el clavari major. I jo, quan l'ha sentit així dalt parlant, jo deia, este no és el meu Vicent. El que jo coneixia, i corregís-me Tere si dic alguna mentira, era més callat, era més humilde, era més frenat. No sé si li has ficat alguna pastilleta des de fa mesos o què, però el ben cert és que este Vicent Real m'agrada, i m'agrada molt. I m'agrada la vostra claveria, i m'agrada l'actitud que té la claveria, no tan sols entre vosaltres, sinó entre tot el poble de Benaguasil. També vull donar-li les gràcies a les cofradies d'homes i de dones de la Verge de Montiel, que sempre callats i pareix com si en un segon pla sempre estan treballant per la gran devoció que tenen a la Mare de Déu de Montiel. A la Penya Taurina, per ajudar a muntar la plaça i organitzar els festivals on acudirà tanta gent. A la Unió Musical, per oferir-nos sempre l'esperat concert de festes. A la nostra mantenedora, a Noelia, que el més gran que té no és que té la carrera de periodisme ni que és l'activa empresària que ha fet algo important per a este poble, fent i creant una empresa més a Benaguasil. El més important és el seu fill. El més important és el fill de 6 anys. A tu també, Vanessa, també te tenen un altar. També agarra i pensa que té una germana magnífica. Però és la seva humilitat, la seva qualitat humana i sobretot perquè ha passat a ser una més de nosaltres d'este poble. Lo que li fan que és just que jo proclame així, que Noelia és una més de Benaguasil i, a més, una persona que estic segur que serà important pel nostre poble. Moltes gràcies a Boro Peiró, al que aquilatà la frase Benaguasil és la capital del món. Moltes gràcies a Maria. Per supòs que estaràs així en guany que ve, perquè li ho tens que agrair no a Boro. Boro ha dit que ho diga la gent i la gent ha alçat tot el braç. Entonces, si estàs així en guany que ve, no serà gràcies a Boro, sinó a tota la gent que ha alçat el braç. I gràcies a tots, a tot el poble, a tots els que s'anem a veure cada dia. Mireu, si som un poble és perquè fem coses en comú. Si tenim cohesió és perquè n'hi ha moments en què les coses se tenen que fer i tots junts a la vegada. Jo vos demane que siguem un poble feliç. Vos demane
que tinguem els de més de fora enveja per no ser de Benaguasil. Us demane que estiguem tots junt a les festeres i als festeros, junt als clavaris, junt a les cofradies. Us demane, per favor, que demostrem que nosaltres tenim una gran qualitat de vida perquè som persones que volem divertir-se. Quan una persona té un somriure i ho expressa i trata d'irradiar l'alegria a tots els demés, irradia algo molt bo. Irradia lo millor que tenen les persones. Irradia les ganes de viure. I vos ho demane a tots, a tot el poble de Benaguasil, perquè tots volem tindre ganes de viure en aquestes festes. Benaguasilers i benaguasileres, que la nostra vida siga més llarga o més curta no estarà en les nostres mans, però que siga més participativa, més rica, més interessant i més alegre, sí. Us anime a disfrutar un any més de les nostres festes. Benaguasilers i benaguasileres, ben alt. Visca la Mare de Déu de Montiel i visca Benaguasil! Insígnia per a tu, Maria. Això faltaria. L'han fet pujar perquè l'escudor de Benaguasil, ja tant de carinyo que t'ha agradat l'alcalde que vol canviar a mi per tu, que menys merescuda, no? L'escudor de Benaguasil també per la nostra presentadora que ens acompanya avui. No tenti plaer, Maria, per compartir l'escenari amb ella, clar que sí. I estem a punt d'acabar i de començar, Ojo. Així és, moltíssimes gràcies, alcalde, i moltes gràcies, Benaguasil. Guardaré este escut igual que guarde este dia. En molt de carinyo. El himne, hem acabat. Punt i final. Bones festes, Benaguasil! I fins la pròxima. Pero frenar no ves glòries a Espanya, tots a una veu, germans fingau, i en el taller i en el camp remoregen, cantis d'amor i de pau. Basta l'arreggio che avanza in marcia trionfale. Era tu la vega envia la riquesa que atresora i és la veu de l'aigua cantis d'alegria acordats al ritme de guitarra mora. Cada dia
gran sultana con Sant Luis estén un tapiz de murta y de roses fines. Brindem fruites daurades, els paradisos de les riberes. Pensem les arracades, les arcades de les palmeres, palmeres sonada de granada, y en tot el mi gran ressò. Notes de nostra albada, cantem les glòries de la regió. Venecians en peu al sense, i nostra veu, la llum salve, llum salve. Sempre